Què tal? Nou vídeo en el canal. Avui estem a Benigànim perquè anem a fer una prova biomecànica per primera vegada en la meva vida. I anem cap a Biopic amb el seu propietari Josep Tudela, que serà el que ens farà esta prova per a veure si tenim alguna cosa que corregir amb la postura damunt la bici o amb les mesures que portem a la bici. Doncs ja estem ací. Bueno, pues, l'estudi biomecànic, ¿vale? Seria un anàlisi en 3D de la posició del ciclista per a determinar quina seria la seva posició ideal damunt de la bici, ¿vale? Tenint en compte una de les seves mesures, la seva flexibilitat, si té una cama més llarga que una altra, per exemple, si té alguna dismetria a tenir en compte i si té un problema també estructural seu, que també va passar, ¿vale? I una vegada sapiguem tota aquesta informació, ja damunt de la bici ja podem, en el sistema Retool, que jo utilitzo el sistema Retool, mitjançant uns sensors vegem la posició del ciclista i determinem, segons els angles, quina seria la posició ideal. Vale, entonces és el que anem a fer. Vale. Primer es medirem, després veurem com està la flexibilitat i després ja damunt de la bici ja determinem quina és la teva posició. I final de tot també un informe on tens tot explicat. Els exercicis que es poden recomanar, els estiraments, també les mesures de la bici, perquè llegis d'ací en la bici ja tot ajustat. Vale. Que aquestes mesures servirien en cas de que canviara de bici, diguem que servirien més o menys igual, o hi hauria que refer? Clar, depèn, ¿vale? Perquè hi hauria que comparar el que seria la geometria de la bici, ¿vale? Si la geometria de la bici i els components són iguals, òbviament poden replicar la mateixa posició. Però si la geometria de la bici és diferent, perquè n'hi ha bicis més altes, més llargues, potser en esta portes una potència de 90 i en l'altra portes una potència de 120, doncs la posició varia. Vale. I per què és recomanable fer l'estudi biomecànic? En primer lloc, per salut, ¿vale? Perquè anar ben ajustat és fonamental, ¿vale? Per evitar lesions, perquè el bo que té la bici és que, com és un moviment tancat, perquè vas enganxat, no és com el córrer, que és un moviment obert, com és un moviment tancat, si vas ben ajustat en els angles que toco a nivell de salut, vas anar sempre bé. I aquest moviment repetitiu va ser sempre correcte, però en canvi, si vas mal, al fer un moviment de manera errònia, pot crear una lesió. Entonces, una per salut i l'altra també per rendiment, perquè més comoditat implica més rendiment i ajustar bé els angles també implica més rendiment. Perfecte. Tu la cama recta, vale, i mirar-se en la punta poquet, hasta que notes que t'estires i vale. Ahí ja tensa. Sí, vale. Sí, ja tens. A veure, no estàs mal de flexibilitat, però si estires els isquiotibials, no t'ho deixes els isquiotibials, perquè es nota tensa la musculatura. Jo tot el que estic dient ara d'exercicis i estiraments, tot això t'ho passaré, que no t'has de recordar de tot el que recomano fer. Necessites prou bé. El que és la mobilitat de cadera, de flexió no té ningú problema. Bueno, piramidal sí que tens un poc ocultat, però almenys este més que l'altre. Sí. Mira, recomana fer este estirament. Recolza ahí el peu d'esta forma. Sí damunt. Ahí, no, però el peu, sí. Vale, i ara, en el teu braç esquerre, per si per dir, perquè t'agarra el genoll. Sí, però, intenta agarrar el genoll. I és una... Sí, exacte. I alça la cama. I ara et deixa't caure. I notaràs que t'estira el glúteo d'esta cama. Sí. Que t'estira prou. I això te'l recomanem. I s'estirament. Vale, esperar ja. Vale. Relaxa el peu. El tens relaxat ahí? Sí. Pues així sí que podem... Així tens un acurtament de quadríceps important. Vale, de sol estàs bé, però el quadríceps, com el recte anterior del quadríceps tensa, està acurtat, el peu te s'alça cap amunt. Vale, que no està ahí relaxat. Entonces el típic estirament d'eixina de quadríceps, ese te recomanem. Obre l'altra cama i veig en l'altra cama. Este millor, però també tens un poc acurtat ahí el tema del quadríceps. A veure, de moment tens el típic de ciclista. Quadríceps, isquio, piramidal. Sí, camines cap allà i tornes, unes quantes hores. Vull veure com camines.
que és prou de quant, la veritat. Sí. Vale. A veure, tens un camí molt recte. Ni es molt cap a fora ni cap a dins, però prou recte. Una cosa bona que tens és que quan tu recolzes, la veritat és que la musculatura del pont t'aguanta, no col·lapsa. El problema està quan tu recolzes el peu i la musculatura del pont se'n va cap a dins, però no és el teu cas. Entonces, a veure, el tema del pont en la bici no té tanta importància com en el corre, perquè apliques molta menys pressió. Però el que estigui ben repartida la pressió sobre el peu és important. Ara vull que facis unes quantes sentadilles. Vale, i ara, en una cama, vull que baixis un poquet ahí i muntes. Baixis un poquet ahí i muntes. Una volta més. Vale, canvies de cama. Vale, això és per veure la teva estabilitat de la cadera i del pont. Del pont no tens ningú problema d'estabilitat i de cadera tampoc. Perquè quan baixes una cama, el glúteo s'activa conforme toca, el manté la cadera i dalt i te la manté estable, correcte, que te la manté estable. Ara mirant cap allà, en els cames completament rectes, baixes a les clavicures i muntes amunt. Vale, muntes amunt. Torna a repetir. Vale. A veure, si el que t'ha comentat, no tens una mala flexibilitat, entonces pots flexionar prou cap avall, però bueno, que m'has tirat. I en els braços, ara muntes amunt prou que pugues i baixes. Baixes avall. Vale, perfecte, pues ja està tot el que volia. A veure, tenim el que t'ha dit. El piramidal apuntat, que és la rotació externa de cada punt. El quàdriceps també és un poquet apuntat i sí, estem un poquet apuntats. No n'hi ha res que no es pugui solucionar. És un poquet d'estiraments. I seguim un poquet costat. Vale. Aguantes bé, no? Sí. Vale, perfecte, puedes parar. Vale, como baixes de la bici, puedes parar de los autos. Ahí, si frenes que desde abajo. Vale, ja anem a ajustar el siguiente. A veure, no estan gens mal, la veritat, les sabates. Sols és que tens una més avançada que l'altra. Esta la tens un poc més avançada que l'altra. Però de rotació estan bé. Jo te les tiraria un pelín més a veure. Vas a pedalar millor. Vale. Perquè van a fer la força més vertical cap avall. Vale. Anem a tirar-te-les un poc més arrere. De rotació i centrades conforme les tens sí que m'agrada. Perquè el teu pedal és recte. No et tires els genolls de costat. Perfecte. Si vols més menys intensitat ho puc regular així. Vale, si vols que vamos a reduir el rodillo. Vale, no deixis de pedalar i ara vaig a pegar-te la bola. Ara notaràs que el rodill és un poc més fluix. Doncs sí, ja està la meitat. Si mires la pantalla, este eres tú, ¿vale? Cada punto que autobús ahí es cada punto que tiene el autobús para ver. O sea, es un poco vertebral, ahora es como si me dice, sale mirando el test. Es un poco vertebral de que lo hacen. Pues con todo lo que sale replica ahí la pantalla. Això que una ulla avall, el test és del genoll. Per això el plano frontal i això el plano lateral, perquè el sistema Red Bull és una terrestre. En el plano frontal com el plano lateral. I estos números que veus així són els termàries. ¿Vale? Que van variant entre si vols pedar. Com és l'extensió de la cama, l'angle d'esquena, el recorregut lateral del genoll, i això va calcular, entre si vols pedar. Si vegem la teva posició inicial, aquesta és la teva posició inicial, una cosa que volia millorar era el tema de on tenies el genoll respecte al teu turmell. Estava un pelín retrasat. ¿Vale? I este angle de turmell, quan havia l'estat 90 graus, tampoc m'agradava, ¿vale? Perquè puntejava massa. Entonces, els canvis que han fet
de tirar el seient cap avant i de baixar l'angulació de la potència que l'hem invertit. Una, que han millorat el tema de la flexió de l'angle del turmell quan està l'avió a 90 graus, que ara planeja molt més, que ara després ho veurem. I l'altra, que a nivell de posició d'esquena continua exactament una posició molt còmoda, perquè el que han fet és baixar els muscles, no baixar l'angle d'esquena. Encara que han baixat la posició, han baixat els muscles, no han baixat l'esquena. Això és important. Què seria esta? Que antes este valor d'ací estava en negatiu, en menys 10, i ara està en 8 i 5. Ara el genoll el tens lleugerament més avançat respecte al peu, que a nivell de rendiment és millor. Tens una molt bona extensió de genoll, el turmell la millora molt el tema del rang de pedalets, tens una bona flexió de turmell també, i el genoll continua igual de recte. I a nivell de cadera superestable. Sols un mil·límetre de moviment lateral de cadera superestable. Molt bé. Doncs a nivell de número molt bé. Mira, si es fixes així... Ostres, m'ha de canviar l'esquina, ara després comparem, però és una veritat. Fixa't així en el teu turmell, que no baixa mai, està sempre en punta. Això és la teva posició inicial. Fixa't en el teu turmell que sempre està en punta. Tu estàs fent la força cap arrere, no estàs fent la força recta cap avall. Entonces, ahí a nivell d'eficiència no era tan eficient com en la teva posició final que ara veurà. Si ara vegem la teva posició final, que és esta, fixa't en el rang de turmell que baixa molt més, és evident. Ahí puja el taló i baixa molt més pla. Puja el taló i ahí baixa molt més pla. Dona una sensació de fer molt millor la força del pedal, molt millor. Així que a nivell d'eficiència de pedal és molt millor. I el tema de les mans també, un poc més entrades més cap a dins, també més comoditat i més aerodinàmica. I els genolls van molt rectes. Fixa't ahí el genoll en el recorregut lateral del genoll, que no hi ha ningú problema. Ara vaig a medir la bici, això és un sensor del sistema Retool, però per això per a mi el sistema Retool és el millor sistema del mercat perquè té elements com este, que el que fa és agarrar unes coordenades i medeix la bici al mil·límetre. Va com construint la bici, agarrant diferents punts de la bici i la medeix al mil·límetre, com ara observarem. Ahí va demanant-me diferents mesures. Així, a la tija. Cada pit que sents és un pit que agarra el sistema i va dibuixant la bici. Ara veurem com dibuixar el quadre de la bici. Ara. Una de darrere. Ara dibuixar les rodes. El pedaler. Fíjate que si no va. Ja va agarrant diferents punts. A veure si allí. De manera ràpida, perquè és molt ràpid, mesura una barbaritat de mesures, moltíssimes. És molt curiós. Ahí tinc la bici. I ara podem veure així totes les mesures. Ahí tinc totes les mesures. Altura de sillí, 75,5, angle de sillí, -3, retrocés de sillí, totes les mesures de la bici i sempre altura d'ahí. Que guai. I això tindràs l'informe que t'ho va. Bé, Josep, com m'has vist? Bueno, en general tenies una posició ja prou bona, la veritat. No tenies una posició que podia ocasionar algun tipus de lesió. El que han fet bàsicament és fer canvis per augmentar aquesta eficiència del pedaleig. Un ha sigut avançar més el genoll per a fer la força més vertical cap avall, i és un aspecte,
i l'altra retrasant també la cala per a que el teu rang de turmell siga, per augmentar el teu rang de turmell, per a que quan estiga la biela en 90 graus faci la força més recta cap avall. I també la sorpresa ha sigut que al invertir la potència, perquè antes la potència la tenies invertida cap amunt, la posició de l'esquena t'ha millorat una barbaritat. La posició dels muscles sobretot s'ha relaxat molt més i ja ha sigut la millora que han fet. A part que estèticament la bicicleta també queda més bonica ara mateix. I ara provar-ho en carretera? Exacte. Ara s'ha de provar en la carretera per veure com van aquests canvis, per confirmar que tot està bé i ja està, i a disfrutar de la bici. Molt bé, moltes gràcies. A tu. Doncs prova biomecànica feta i acabada, la veritat que és superbé, estic molt content ara aplicar tot el que m'ha dit Josep a la carretera, a provar així a fer bicicletes llargues i a veure com va aquestes modificacions que ha fet en la posició de la bici. I no res, esperem que funcionen, recomanar-vos que si teniu l'oportunitat doncs que vos feu la prova perquè els canvis jo crec que seran molt positius, el tracte de Josep superbo, així és que super content i molt agraït a la meva família que ha sigut un regal seu pel meu 50 aniversari. Ja sabeu, si us agraden estos vídeos li podeu donar al like i sobretot subscriu-vos al canal. Fins al proper vídeo!